Sergio Garrido, enhorabuena por la victoria. Bueno, gràcies. Gràcies. Un partit impressionant, no? Una remuntada, el gol d'Adam que ha vingut una jugada d'infortuni i en temps afegit arriba la remuntada, impressionant. Sí, en una contra arribat, el porter li ha fet un penalti al nostre company i amb el penalti final l'hem remuntat. Un partit molt físic. Imagino que molt contents d'aquest inici de Lliga, ningú s'ho esperava, no? Victòria aquí, victòria davant el Saragossa, el famós i històric 5-1 contra l'Espanyol. Sí, tenia un principi de temporada molt complicat i treure 10 punts de 15 d'aquests, molt bo, molt bon començament. Es deia Robert Cuesta al començament de la pretemporada que l'objectiu era la permanència, però està clar que si l'equip continua aquesta línia podeu anar més amunt, no? Primer tenim que anar a per la permanència i després, si l'aconseguim, anar per altres objectius. I a nivell personal, aquest any t'estàs enfiançant aquí a la titularitat, no? Sí, l'any passat ja anava fent i aquest any sembla que amb esforç i sacrifici estarem aquí. Doncs enhorabona, Sergio. Gràcies. Adéu.